Còmode victòria del Club Natació Terrassa a la piscina del Sant Feliu en una gran actuació col·lectiva. Les jugadores que entrena Xavi Pérez s'han imposat per un contundent 9-22 i es mantenen en la quarta posició a falta de 6 jornades per al final de la Lliga regular. El conjunt visitant ha arrencat molt bé, firmant un parcial inicial de 0-4. Una diferència que s'ha mantingut fins al final del primer període, amb un marcador de 2-6, gràcies en part a les 4 dianes anotades per Isa Piralcova. El Sant Feliu ha reaccionat en el segon quart i després d'un 5-3 favorable s'ha arribat a l'equador del maig amb un resultat de 7-9. Ja en la segona part, les terrassenques han pujat una marxa més i s'han imposat per golejada en els dos últims períodes. En el tercer quart, el parcial ha estat de 0-8, deixant el partit vist per sentència. Amb un marcador de 7-17, l'equip de Xavi Pérez no ha baixat el ritme i ha anotat 5 gols més en l'últim període d'un partit que han controlat de principi a fi. Content amb el treball de les noies, hem estat amb defensa, excepte un moment a la segona part que ens hem desajustat la resta del partit molt bé, sobretot a la tercera i a la quarta part que només hem encaixat 2 gols, i a més content perquè l'equip ha sortit a la contra, ha trobat a les boies, ha tingut llançament, és la línia seguida que dels següents partits. Aquest proper dimecres el Natació disputa el partit pendent corresponent a la jornada 16 contra el Mediterrani, equip situat en la 5a posició a 4 punts de les terrassenques. Serà a partir de les 9 del vespre a l'àrea olímpica en un duel molt important per assegurar la quarta plaça que dona accés als play-offs.